Especialista també en llançaments de falta, com aquest contra el West Bromwich Albion. Continua un xut marca de la casa, aquest per exemple contra el Liverpool. Ara contra el Sunderland. I aquest davant del Norwich. Però amb el cap Mark Hughes també es feia mal. Per exemple, aquest cop de cap contra el Coventry. Celebra Mark Hughes. Més cop de cap contra l'Ipswich. I ara hi torna, marcant en la porteria del Norwich. Toca amb el cap Stapleton, baixa el cap Mark Hughes, marca Brian Robson. Un Robson que l'any 84 va ser el botxí en la recopa del Futbol Club Barcelona. En aquella ocasió, Brian Robson va marcar 2 gols.